Hola i benvinguts als còmics del Senyor Dolent. Avui us parlaré d'un còmic, però ho faré d'una manera una mica enrevessada. Us diré els noms en altres idiomes a veure si arribeu a veure o endevineu de qui estic parlant. Estic parlant de Clever i Smart, també coneguts com Palling i Co, o, si ho preferiu, Flink i Fummel. També ja es coneixen com Antirix i Symphonix, Ali i Tali, o Dorgots i Daslak, o, un que m'encanta, a veure si el diré bé, Zriki, Svargla i Sule Globus. Potser no teniu ni idea de qui estic parlant, i que realment és enrevessat, ho reconec, però si us dic que en català se'ls coneix com Mortadelo i Filemó i que en castellà són Mortadelo i Filemón, Agencia de Información, ja sabeu ara de qui estic parlant. Estic parlant del còmic d'Ibáñez, d'aquest còmic, concretament, no d'aquest concretament, sinó dels personatges. Ibáñez va néixer el 1936 a Barcelona i va començar a treballar des del 1957 a l'editorial Bruguera. L'editorial Bruguera era la gran editorial de còmics. Era enorme, venia moltíssim i tractava els dibuixants no excessivament bé, però bé, això seria tema per un altre vídeo. Però van anar a treballar allà i el 1958, el 20 de gener del 1958, a la revista Pulgarcito, debutaven els personatges Mortadelo i Filemón, Agencia de Información. Bruguera tenia la marca de la casa de fer un rodolí amb els personatges perquè deien que així quedaven més i la gent se'ls feia seus, se'ls recordaven com a marca de la casa, diguéssim. Per tant, Mortadelo i Filemón, Agencia de Información. Van començar com una paròdia de les històries detectivesques de Watson, de Sherlock i Watson, diguéssim, amb barret, amb pipa. Mortadelo portava un barret que era on amagava les disfresses, i la història, com moltes de les de Bruguera, es basava en equívocs, patacades, acudits i ja està. Històries d'unes 4 pàgines, més o menys, i cada setmana una de diferent, anem fent. Allò era una fàbrica, directament. Al llarg dels anys 60, a Bruguera van veure que tenien un filó amb els personatges d'Ibáñez. La societat estava canviant i els còmics que feia Bruguera, els lectors potser ja no s'identificaven tant amb Carpanta o amb els personatges de Vázquez o amb altres, i sí que s'identificaven amb el més modern, més gamberro també, Ibáñez. I van veure que tenien un filó i això s'havia d'explotar. Què vol dir això? Doncs fotem pàgines per un tubo. Només Ibáñez es calcula que ell sol, era capaç de fer unes 20 pàgines setmanals, que és una autèntica bestiesa, però que no arribaven al que volia l'empresa. L'empresa volia molt més, volia portades, volia pòsters, volia dibuixos, volia històries. Per tant, què van fer? Doncs, evidentment, amb un respecte pels drets d'autor i per la propietat intel·lectual, van posar negres. Alguns firmaven, però pocs, i la majoria no. Dibuixaven històries a l'estil d'Ibáñez i, vinga, Àngels Castilla i tirar. Era la manera de funcionar de Bruguera. Bruguera realment era una fàbrica de fer diners i quan trobaven una cosa que els donava diners l'explotaven fins a rebentar. I això vol dir que els personatges sortien en revista, després els recopilaven àlbums, els recopilaven en retapats, etc. Tot això era molt rentable per l'editorial que només havia pagat un cop pels dibuixos. Els dibuixants els hi pagaven un cop, allò passava a ser propietat de l'editorial, legalment, i en feien el que volien tantes vegades com volien. Ells havien pagat i per tant allò ho explotaven. En fi, anaven així. Amb el temps, aquests negres feien les altres històries d'Ibáñez i Ibáñez es centrava en les històries llargues. Què són les històries llargues? Les històries llargues van començar en una data que hauré de revisar un moment, permeteu-me que ho miri. Això és l'altra pàgina. Un segon. El sulfat atòmic és del 1969. Aquesta és una edició en català, que a més la tinc signada per l'autor. El sulfat atòmic és una història llarga, és una història que arriba a les 50 pàgines aproximadament, que després de la seva publicació a la revista
es recopilava en àlbum i es venia a l'estranger. Possiblement Ibáñez no cobrava gaire d'això, però bé. Ella es centrava més en aquestes històries. El sulfat atòmic està molt, però que molt influenciat per l'estil de dibuix de Franquin. Franquin era el dibuixant en aquella època de Spirou. Spirou, que es publicava a la revista francesa Pilot, tothom coneix Spirou i Fantasy, les aventures, aquí es publicaven també primer a Cavall Fort, després es van a publicar en diferents editorials, i era l'ensenya, el còmic europeu exitós i que tots volien imitar, i va imitar molt aquest estil. Això també va ajudar que el còmic després es vengués molt bé a l'estranger. Quan estem parlant que el còmic es ven molt bé a l'estranger, estem parlant que es calcula que Ibáñez va arribar a vendre, o ven, perquè encara està viu, sobrepassa els 150 milions d'exemplars. És una borrada, és una bestiesa. Ara, és un còmic, són personatges que estan corrent, diguéssim, des del 1958. Per tant, al llarg dels anys. Ibáñez va marxar de Bruguera el 1985, quan l'empresa ja amenaçava amb fer una fallida bastant apocalíptica, com al final va ser. Va marxar, va anar a Grijalbo, on va crear altres personatges perquè no podia fer servir tots els personatges que havia creat per Bruguera. Aquests personatges eren propietat de Bruguera. De fet, bastants judicis amb Bruguera, no va recuperar el dret, però sí que va aconseguir que un jutge digués que no podien seguir reimprimint les seves aventures sense pagar-li amb ell un tant. I això, en un moment en què Bruguera estava fent diners de manera desesperada per intentar salvar l'economia, va ser una de les coses, i va haver més causes de Bruguera, mala gestió principalment, creixement desordenat, política internacional també, però bé, va ser una de les puntilles perquè Bruguera acabés anant-se'n a la picota completament. I bé, va passar a Grijalbo, allà va crear alguns altres personatges perquè no podia treballar amb els seus, i amb el temps van a treballar a Ediciones B. Ediciones B formava part de Grupo Z editorial, Grupo Z, Ediciones B, i Ediciones B va ser, al cap i a la fi, l'hereu dels drets de Bruguera. Van heredar l'arxiu, part de l'arxiu, encara hi ha una guerra oberta amb això que un dia potser en puc parlar, o no, però bé, va recuperar els personatges i llavors va poder seguir treballant amb els personatges, recuperant històries antigues i sobretot fent històries noves. Fent històries noves que, estem en els anys 80, ja no patien la censura que havien patit anteriorment. Si heu llegit còmics de l'etapa de Bruguera, l'únic personatge femení era Ofèlia, perquè un personatge femení amb unes formes més sinuoses, doncs segurament la censura l'hauria prohibit. També no podien dir paraulotes, i aleshores feien el que feia seguir Bruguera, doncs animals, batracio, besugo, coleòptero, una mica en la línia del que feia Tintín i els insults del capità Haddock. Bé, i des d'aleshores, des que ja va recuperar-los els personatges dintre d'Ediciones B, doncs fins a l'actualitat. Ibáñez encara ara segueix dibuixant, amb els seus anys, ha aconseguit que no es reimprimeixin i que no surtin les històries que no va fer ell, les històries fetes pels negres, també és una de les coses que ell tenia aquest neguit, i segueix en actiu, actualment, és grandot, ja treballa molt, dibuixa moltíssimes pàgines, tenia una capacitat de dibuix, o sigui, 20 pàgines setmanals, és una autèntica animalada, però bé, feia sempre històries amb el Mundial, amb les Olimpiades, històries més amb l'actualitat, com quan va arribar l'arribada de l'Euro, per exemple, etc. I sempre fent una cosa que ara pot fer, que no podia fer abans, que era conya política. Ell explica que li feia molta gràcia, per exemple, dibuixar un bar de mala mort, on expliquen que aquest bar és un bar de mala mort, on estan les pitjors gens, el pitjor ambient, i que en una taula es veiessin a Felipe González i a Alfonso Guerra, per exemple. Coses d'aquestes, conya d'aquesta. És un dels grans autors, 150 milions d'exemplars, és una borrada, i va estar a la Bruguera, i els còmics de la Bruguera tenen una virtut, i és que són intergeneracionals. Gairebé tots a casa hi havia alguns còmics, que potser eren dels nostres pares, avis, fins i tot, que estaven allà en un racó, i quan
aprenies a llegir, doncs te'ls deixaven, els llegies, i després anaven passant a les diferents generacions. Molta gent ha après a llegir a Mortadelo i Filemón. Molta gent, i sobretot molta gent, s'ha rigut. És un còmic divertit, gamberro, i ha donat somriures a moltíssima gent. És un personatge que ha guanyat el premi del Saló en algun any, amb una mica de controvèrsia pel tema dels negres, però és un gran personatge, és uns còmics que tots ens hem llegit, no només Mortadelo i Filemón, també Pepe Botella i Otilio, i també el que ell era el seu preferit perquè deia que era exactament com ell, que era rompetechos. Baixet, calvet i amb unes ulleres enormes perquè no veia ni tres en un burro. Ell diu que aquest personatge és el que millor el representava de tots. Els favorits clarament són Mortadelo i Filemón. Res més, aquest és el personatge del que us volia parlar avui. S'han publicat, ja aquest és encara de Bruguera, aquest ja és d'Ediciones B, i s'han anat publicant. Els publica encara Ediciones B, aquesta és una edició una mica col·leccionista que va publicar RBA, també. Es poden trobar, si no els teniu o si en alguna mudança han acabat a la brossa, recupereu-los, doneu-los una ullada, val la pena i segurament, encara que sigui per la nostàlgia, us arrencaran més d'un somriure. Això és tot i fins al proper. Salut i còmics!